Ștefanul Erstein Bader, Iisus a născut în Betlehem. Stimați germani, văzut că noastră prime spadă a dat Eva, desăvârșirea de Deu, că este prăvătăm sărbător, că ne șerie una verge. La mult de segle, speram că se complice aquesta promesa. I arribar el temps, ara fa 2010 anys, el poble de Betlehem. Allà hi ha un arribat, Sant Josep i la Verge Maria, des de Nazaret, per complir una dicta de l'emperador per empadronar-se. Mentre hi era, va néixer Jesús, dins una cova, perquè no havien trobat ni estat de casa de parents per estar-hi. O nit santa en què Déu el va crear, o nit santa en què la humanitat arriba al Salvador del món, o nit santa en què la gran glòria de Déu cau tot en terra. Germans meus estimats, per la tarda no els hi passem festa.